Hola, molt bones, benvinguts a les entrevistes de Carnaval. Encara com aquell qui diu amb els torrons al ventre, una bona manera de cremar-lo serà saltar i ballar en el Carnaval de Platja d'Aro. Un Carnaval que arriba carregat de novetats. Per parlar-ne tenim amb nosaltres la regidora de Turisme de Castell-Platja d'Aro, Imma Gelabert, benvinguda. Moltes gràcies. I els reis i reines Carnestoltes, la Mixeta Meravella. Hola, bona tarda. Ui, t'he mirat bé, no? La Gatona Picantona. Hola, i el Capità Torrat. Per l'escrit que heu fet en el tríptic, prometeu anar a fondo. Amb què es caracteritzarà el vostre regnat? Qui comença? Jo. Sí, per exemple. Bueno, a nosaltres ens fa molta il·lusió aquest any ser Carnestoltes i normalment ens caracteritzaven per ser una colla petitona i aquest any, bueno, ja fa uns quants anys que la colla ha crescut moltíssim. I intentarem doncs, que tota aquesta gent empleni el carrer, ho animi i que sigui un carnaval doncs, bastant marxós, animat i amb molta festa. Sou la colla Quatre Gats, que no ho he comentat abans. Quin és l'acte que us agrada més? Abans us comentava, hi havia aquí discussió, dèieu tots, no s'hi val dir tots, trieu-ne algun. Què és el que us fa més il·lusió? Home, realment el que és la rua principal de Platja d'Aro, on ens exhibim, sortim tots a disfrutar, on som part de tota la resta de les colles i vamos, no hem de donar-ho tot i és on realment dones el màxim de cadascú. És per mi el dissabte bàsicament és perquè sí. Com que hi ha molta gent que també es va tothom afegint, tothom té compromisos també laborals o de família, el dissabte és el dia que tens festiu i és el dia que ve tothom, llavors pot ser que aquell dia doncs, ho repentem tot perquè hi haurà un munt de gent i els altres dies també, però poder una mica menys. Llavors fa molta il·lusió amb molt tipus d'actes de nens petits, també el que dèiem abans, anar a les escoles i ells amb aquella il·lusió de que veuen el senyor Carnestoltes i els Reis. Això, bàsicament, tots som heterogènics, però la rua també, per mi, sí. És de les més divertides. Abans de preguntar-vos què significa per vosaltres ser Reis Carnestoltes, és un carnaval, com hem dit al principi, que està carregat de novetats. Una de les principals novetats són, per una banda, la rua infantil i, per l'altra banda, aquest desdoblament de la gran rua. Sí, una mica en la línia del que ells comentaven, no? Que la rua és com l'acte principal del nostre carnaval. Sí, aquest any ens hem engrescat, també hem anat a fondo, com aniran ells. O sigui, ja veieu que anem molt, molt ben compaginats i llavors bé, doncs hem volgut que la mainada tinguessin un dia molt especial, això serà doncs, el diumenge dia 3, amb aquesta primera rua infantil i juvenil, que bé, doncs, que ens fa il·lusió que engresqui gent, que entenem que per ser el primer any doncs, sempre costen, és l'embrió del que esperem sigui una futura rua amb molt de pes, però que ens fa molta il·lusió, que tenim ganes de fer-la, que hi haurà animació, que hi haurà xocolatada, que hi hem abocat molts esforços. Aquesta per una banda, i la del dissabte dia 9 al dematí, doncs que com molt bé dius és un desdoblament, un fer més encara carnaval durant tot aquell dia, tot el dissabte, i per tant doncs, una rua a la tarda habitual, a partir de les 4 de la tarda, però també una nova rua a les 11 del dematí, esperem que també molta gent, perquè ens ha confirmat la majoria de les colles doncs, que vindran també al dematí. Aquest desdoblament de la rua té una de freda i una de calenta. La calenta podríem dir que és que es fa una segona rua degut al gran èxit que té el Carnaval de Platja d'Aro. La freda és que algunes colles han expressat que se sentien excloses, per exemple els de Olot. Suposo que no és fàcil encabir tothom en un mateix espai i s'han de mirar de buscar solucions perquè tothom estigui content. Bé, sobretot el que no és cert és que s'hagin exclòs ningú, ans al contrari, precisament doncs, aquesta rua ha estat un desig per part de... Doncs des de l'organització, però per part jo penso de tothom i bé, doncs de tota la gent que estem darrere, a la part de darrere del carnaval, de que tothom hi tingués cabuda i aquelles colles que per motiu d'inscripció havien quedat fora dels límits que posem de 65 colles tinguessin l'opció de venir en les mateixes condicions que la resta de colles que desfilaran a la tarda. I val a dir-ho doncs, perquè és cert que hi ha hagut algunes colles que no els hi ha agradat la proposta, però per contra, doncs, com bé dius, n'hi ha una de freda i una de calenta, la gran majoria ens han agraït l'esforç que farem, que no deixa de ser això, no? Un esforç per part de tots,
d'ampliar i de fer més gran el que és el nostre carnaval. Ells ho han agraït, ells vindran i esperem que s'ho passin tant o més bé que els que desfilaran a la tarda. Més que res perquè continuarem la festa i no serà una festa o una altra, sinó serà molt més gran la que fem. Al marge de la polèmica, com ho viviu vosaltres? Perquè teniu deures afegits, és a dir, una nova rua. Si ja de per si la de la tarda ja acabes cansat, la del dematí, com l'afronteu? Aquest any serà intens, sí. Acabarem el dissabte, em sembla jo, sí, però molt cansats. Jo personalment el fet de que els actes del matí siguin els actes amb els nens, jo penso que són tan agraïts, i sobretot quan els hi fas una festa de carnaval o de Nadal o del que sigui, són tan agraïts que l'esforç que tu fas, entre cometes l'esforç, d'haver anat a dormir tard, d'estar cansat d'allò, te n'oblides totalment quan els veus que s'ho passen tan bé, que t'idolatren d'aquella manera pel simple fet que ets la figura del Carnestoltes. Això és tan agraït que... Més aquest any també tenim una petita sorpresa que tot s'irà veient, sí. No vull desvelar res, però serà... Jo crec que farem... que dirà un punt i a part, que serà un any molt divertit i que deixarem alguna cosa nova. No, digues. Realment divertit, perquè de temps per no divertir-nos en tindrem ben poc. No? Sí. Un acte, una rua al matí, una rua a la tarda, vamos, serà carnaval, jo crec que realment, al ser matí i tarda, un carnaval molt, molt intens. L'altre, tornant a la rua infantil, suposo que vosaltres com a colla, quants anys porteu? 17. Jo soc jovenet per aquestes coses, però porto suficients. Suposo que veure com puja, com aquell que diu, la pedrera, el carnaval ve, perquè els nens i nenes, també d'altres anys que feien les rues de les escoles, s'esforcen molt, hi ha disfresses molt originals. Suposo que ho voleu molt bé, això. Sí, cada any és un repte. Quan dius, aquest any de què irem de carnaval? Ostres, comencem a mirar disfresses. I cada any, és veritat, el nivell, a Platja d'Aro sobretot, a tot arreu, a Roses, molta gent, però a Platja d'Aro ha pujat molt el nivell, cada vegada hi ha més colles, cada vegada la rua és més gran. Llavors és un repte a veure com ens ho muntem i com fem la carrossa, i hem passat moltes hores també, és veritat. Portem una bona feinada. Sí, des que ens comencem a preparar i... que acabes, que dius, realment acabem el dia que comença tot el carnaval, és una feina dura, molt, però molt agraïda. Realment. 36a edició d'aquest carnaval, suposo que veient com pugen els de baix, els de les escoles, se'n podran fer 36 més o més. Tant de bo, és a dir, d'això es tracta, no? Que hi hagi, com deies, un bon planter i que... Bé, doncs que es vagin renovant aquestes colles, fa molta il·lusió veure que hi ha colles noves, en tenim de noves en el municipi, també a pobles veïns, doncs que veus que cada vegada n'hi ha més, que cada vegada la gent està més engrescada, que la gent té moltes ganes de passar uns dies d'oblidar-se una miqueta de tot en la mesura que es pugui, i sobretot doncs que per part nostra d'això es tracta, no? De fer-ho passar bé, estem molt, diguem-ne així, estem molt tots a una de que són uns dies que ens cal... El que ells deien, no? És un esforç, però és un esforç molt agraït, no? I bueno, el fet que hi hagi mainada i que vagin pujant i que cada vegada doncs, aquests s'engrestin amb uns altres i facin colla i facin pinya per venir plegats, això fa molta il·lusió. Això fa poble, eh? I tant, fa unió, sí. I tant. I fa relleu generacional, perquè si els que ens anem fent més grans, a vegades dius, bueno, amb aquestes malles, a veure, jo com entro aquí, que vagi bastant gent jove. Sí, el carnaval una mica també tot s'hi val. Sí, sí, bueno, però... Però no ens enganya, eh? A vegades, depèn de les coses, les malles... És dur. També hi ha una altra de les novetats que no havíem comentat, és aquesta cursa de disfresses. Explica'm una mica com... Bé, doncs, una mica en la línia d'això, de posar nous reptes i noves idees perquè la gent, el qui no s'acaba d'engrescar, doncs per anar a desfilar, s'engresqui per fer una altra cosa també disfressat, no? Des de l'àrea d'esports, doncs, es va proposar de fer una activitat esportiva i, bé, doncs, ens van proposar aquesta Epic Race Carnaval, que esperem doncs, que sigui molt atractiva perquè serà una cosa que per aquí, per la zona, no s'ha vist i que sabem doncs, que per fer-ho simple, doncs, que serà com una cursa d'obstacles
on no és més guanyador el que guanya primer, el que arriba primer, sinó potser el que va millor disfressat, el que porta més animació, el que està més engrescat amb totes aquestes proves que caldrà fer. I això ho farem doncs, el diumenge al matí, el dia 3, a partir de les 11, em sembla que és, a sortir del pavelló d'esports, del Palau d'Esports, i a partir d'allà doncs, un recorregut per l'Avinguda Segaró de Platja d'Aro. Altra vegada, doncs això, perquè s'ho passin tan bé com en tots els actes, tant els que van disfressats i participen com els que s'ho estan mirant. Un carnaval que té una trentena d'activitats, si no ho he comptat malament, el que fa un dels carnavals més importants del país, la festa grossa, podríem dir, la segona festa major del municipi o la festa grossa del municipi, no? Sí, en molts casos la valorem com la festa major, atès que bé, doncs la nostra festa major és a l'agost i molta de la gent del poble no podem gaudir-la prou bé perquè, bé, doncs perquè estem treballant i perquè no podem fer-ho. Aquesta és com la segona festa i bé, doncs de vegades costaria de posar-la una número 1 i l'altra número 2, no? És la festa gran del nostre poble. Per vosaltres també us guardeu aquests dies especialment, suposo, dels compromisos laborals o així? Totalment. Són dies marcats al calendari? Totalment. Sí, m'ha agafat vacances, alguns dies de la feina. Espero que el temps acompanyi, perquè l'única pega del carnaval, diria jo, a vegades és les dates, que sempre cau cap al febrer, que a vegades un any plou, un altre... I depèn de les disfresses, de més mica feixuc, si el típic jersei de collar o que no t'hi pots posar-hi, perquè la disfressa no queda bé. Però, bueno, són unes dates molt senyalades i tothom té el calendari marcat, perquè aquests dies, vamos... El fred, suposo, amb el remenament que hi ha, tal, ja. Quan comences potser sí que fa una mica de fred, però bueno, quan acabes... Sempre acaba passant, llavors venen els refredats i les grips i tots els danys col·laterals, però sí que és veritat que al principi, quan et fiques la disfressa i surts de casa, dius... Oh, l'any que ve anem d'esquimals, eh? Que la lluviem. Una setmana i escaig de festa, alguna ressaca havia de tenir de festa. Sí. Si no, no seria lògic. Seria el mateix. Sí, sí. És difícil organitzar el carnaval amb una trentena d'activitats, amb tanta gent que hi està pendent, amb tantes colles que s'han de coordinar? A veure, no és senzill. Més que difícil, diríem que no és senzill, no? Sí que és veritat que, tu has dit abans, són 36 anys i, per tant, això dona una experiència, una solera amb algun dels actes doncs, que facilita que l'organització i que intentar que tot surti bé. És veritat que darrere hi ha un equip molt gran de gent que, per part de, doncs, des de l'àrea de turisme, que doncs, lidera aquest esdeveniment, però de tota la resta d'implicació de gent de l'Ajuntament, no? La brigada municipal, la policia local, tota la gent des de l'àrea d'esports, de cultura, tots que estan abocats en que aquests dies són una festa molt gran, una festa del poble, però també en la que ens promocionem com a poble i, per tant, doncs, hem de quedar molt bé, hem d'ensenyar que sabem fer les coses molt ben fetes. Això ho fa complicat, no és senzill. I són moltes activitats i, per tant, molts petits detalls que de vegades se'ns escaparien, que afortunadament doncs, la bona entesa fa que el que no recorda un ho recorda l'altre i doncs, així es vagi fent. A veure, també és cert que cada any s'intenta millorar allò que un any, pel motiu que sigui, no ha acabat d'anar prou bé. I aquest esforç, aquest desig de voler-se superar, doncs, de vegades fa que ens posem els reptes una miqueta més grans, no? Però vaja, com que es fa de molt bona voluntat, insisteixo, m'ha agradat molt el que ha dit abans el rei Carnestoltes, no? Vull dir, és un esforç que té una molt bona compensació, després una satisfacció molt important. Ser els escollits els reis Carnestoltes, què significa per una colla? Bueno, doncs, per mi, si més no, és com, diguéssim, et posen tota la seva confiança en tu, que ets el representant d'aquesta colla i del poble que representes. I realment és un repte molt important, no és només posar-te una disfressa i sortir tots els dies a tot arreu, no? I has de tenir una actitud, un sentiment que ha de ser a dins, si no un mateix no pot ser un rei Carnestoltes. Si no li agrada el carnaval, per molt que es disfressi, no ho viurà, no quedarà com ha de ser. I per vosaltres? Un bon caràcter, moltes ganes sí. I també una disfressa maca que t'has d'haver treballat abans, un bon esforç, no qualsevol cosa que puguis comprar
i molta il·lusió, i llavors implicar-te al màxim, llavors si un dia estàs cansat, no pot ser. No et pots cansar. I el fet, sobretot, personalment, de... Nosaltres que som persones carnavaleres, però carnavaleres que ho portem a la sang, el fet de... A tres anys que la colla ha sigut Carnestoltes, ho vius d'una manera molt especial, però el fet de que la colla sigui Carnestoltes, però tu siguis, o sigui, com el nucli d'aquest centre, encara és més, et fa encara més il·lusió, no? De dir, bueno, ho vius des de dintre, però de més endins, si cap, saps? I és molt especial. Jo crec que aquest any serà, per nosaltres tres, si més no, serà el carnaval més, sí, un dels més especials, sens dubte. Abans heu dit que hi havia sorpreses, no us faré revelar aquestes sorpreses, tampoc les revelaríeu. Però sí que a l'hora de preguntar per la disfressa, una mica quins són els temps, és a dir, quan comenceu a pensar-la, a elaborar-la, suposo que és un procés molt llarg. Parlem d'aquest any o de la resta dels anys? Perquè aquest any una mica com... canvia, eh? I aquest any també com... Si canvia molt també el plantejament entre un any i un altre. Sí, esclar. Realment, aquest any vam començar quan va acabar la febre de l'estiu. La gent, que l'estiu, que si la platja, que si tal... A la que va començar a baixar el sol, per dir-ho d'una manera, realment vam començar a quedar i començar a pensar de què anem aquest any. Això estem parlant finals de setembre, principis d'octubre, i ja és un cop comences, és un continu. De reunions amb la colla, de tot... un aportament d'ara d'un, ara que diu un, ara que diu l'altre, i posar-ho tot d'acord és molt de temps, et dic, i és un continu. És buscar idees, mirar per internet, sobretot pel número de gent que som a la colla, que hi hagi disfresses per tothom, perquè a vegades t'agrada pues, anar vestit d'una cosa i has de comprar, i mira, d'aquest només n'hi ha tant. I vull dir que això és una mica el que ens ha marcat molt, no? Si n'hi ha per tothom i que si s'apunta gent a última hora, que quasi cada any passa, si gent que a última hora pues, tenia compromisos i ha pogut anar i pot venir, pues, que n'hi hagi per tothom i a més que quadren els números, que això és una altra cosa complicada, sumar d'aquí, resta i me debes, eh? A més, bueno, nosaltres ens ha implicat fins i tot el fet d'haver de fer carrossa nova, perquè l'any passat ja li vàrem fer una bona reciclada, però aquest any s'ha hagut d'acabar de perfeccionar, que potser si no haguéssim estat Carnestoltes haguéssim passat, no? Però el fet del que dèiem, no? De la responsabilitat que això et comporta, dius, bueno, la carrossa ha d'estar a l'alçada, no? Exacte. Si més no, ho intentarem. Sí. Parlem de números, amb el temps que fa que esteu al Carnaval, ha canviat molt, com potser ara que hi ha més crisi s'intenta doncs, reciclar més o pensar més, abans es comprava més, o més o menys sempre ha sigut igual? Jo he sortit del Carnaval de Platja d'Aro des de l'any 94 i ara hi haurà gent de la colla que riurà perquè van néixer el 98 o el 99, però bueno. Jo crec que això depèn molt de la colla. O sigui, hi ha colles que són, no m'atreviria a dir competitives, perquè no m'agrada la paraula, però sí que potser... Nosaltres som una colla que sempre hem anat a passar-nos-ho bé i si no podem anar tan guapos hi anem una miqueta menys, però sobretot a passar-nos-ho bé. Llavors això no sé si és més en funció del temps que ha passat o en funció de la colla i del... Bueno, del pressupost que té cadascú. Del pressupost i de la... No em surt del... Bueno, de la idea que tinguin, exacte, de com ho visquin ells. Si un any has de fer més obres de la carrossa, sobretot tu, Víctor, saps que va, eh? Si aquell any t'has d'estirar més la butxaca perquè has de fer unes històries, doncs esclar, aquell any poder iràs més justos per comprar la disfressa. Un altre any hi haurà aquest pressupost de la carrossa i podràs comprar la disfressa més maca. Aquest any doncs, l'Ajuntament ens ha ajudat també una mica, doncs hem pogut comprar una mica disfresses maques i carrossa, jo crec que xula també. Sí. Complementària. I des de l'Ajuntament, aquests 36 anys de Carnaval, com almenys des que tu estàs a l'Ajuntament, sí. Fa 36 anys, no. Però com heu vist aquests canvis? Ha canviat molta cosa? A nivell organitzatiu, a nivell de pressupost... Home, a veure, és a dir, en aquest moment Carnaval, igual com la resta d'activitats, d'actes,
de tot el que es mou a nivell d'Ajuntament, igual com a cada casa en particular, els pressupostos els hem d'ajustar moltíssim i hem de fer realment, hem de filar molt bé el llapis perquè ens surtin els números bé. Hem intentat, amb l'aposta de Carnaval, com molt bé us deia, per nosaltres el Carnaval té dos vessants molt importants. És una festa molt important pel poble i per tant el que volem és que la gent del poble s'ho passi molt i molt bé. Amb això doncs, hem intentat, per exemple, doncs, que les subvencions que es donen a cada colla local no s'hagin vist reduïdes, perquè pensem doncs, que és una aposta que s'ha de fer, que la gent s'ho passi molt bé i que la gent en tingui moltes ganes i que la gent hi participi. Pensem que cada colla està fent un esforç important en dir, bé, doncs això, intentem, si no podem tant en aquí, fem en allà, posem molta imaginació, aquesta paraula que estem utilitzant tant tots perquè és el que ens cal, posar imaginació, i des d'aquesta banda sí. Per altra banda, doncs, hem intentat que no s'haguessin de reduir actes, sinó que bueno, es mantinguessin o que vinguessin renovats, però que això no fos en detriment de la qualitat dels actes que estaven fent. Per tant, a nivell pressupostari, bé, això és la tònica que hem seguit. Que això no vol dir que els altres anys no ho féssim també i aquest any doncs, hagi estat més exagerat. No, hem arribat a 36 anys, jo penso que hem arribat a 36 anys amb una gran qualitat, i és precisament per aquest motiu, perquè tots, tant jo com els regidors que hi han hagut abans, doncs hem tingut molta cura de que, bé, doncs intentar fer el màxim amb el mínim, no? I d'aquesta manera poder fer una miqueta més. Tornem a parlar del tema de la disfressa. Suposo que entre les colles d'aquí de Castellplatja d'Aro ja us aneu mirant una mica, però com veieu, un dels elements més destacats és que venen moltes colles de fora i no només... No estic parlant només de Palamós, de Sant Feliu, que també fan carnavals, sinó d'altres llocs on potser les rues no són tan importants. Us sorprenen aquestes colles que venen, la qualitat de les seves disfresses? Agafeu idees per un altre any? Realment hi ha colles que no t'ho esperes. Jo almenys veig colles que dius... No les, són colles petitones, però realment tenen uns pressupostos força importants i quan les veus queda sobtat, perquè dius, ostres... una colla així petitona, que nosaltres som tants i ens costa poder-nos esplaiar i tal amb la carrossa, venen carrosses petitones i dius, caram. I que fan unes filigranes, sí. Que els hi posen amb poliuretal. Que els hi fan de tot. Unes figures amb purpurina. Que, clar, bueno, purpurina també en tenim aquest any. Ui, aquest any els hem purpurinat a tots aquest any. I jo, però la purpurina després costa molt de treure. Bueno, jo encara no he arribat a Carnaval i ja estic comprant purpurina a casa. I dic, no tinc res més, encara dec brillar, mira. I des de l'Ajuntament, com veieu que vingui gent de fora? Vosaltres també és part d'aquesta marca Platja d'Aro que parlàvem abans. Sí, evidentment, no? Per nosaltres és un aparador. Som un aparador aquests dies de Carnaval, som un aparador arreu. I bé, doncs ens agrada molt que ens vingui a visitar gent de fora, que se sentin partícips del nostre carnaval, perquè això també ens fa pensar, i això ens ho confirma any rere any, doncs que som un poble acollidor i que per tant doncs els rebem molt bé que vinguin, que se senten molt a gust. La nostra rua, deien ells abans que els feia molta il·lusió la rua, i és veritat que quan parles doncs, amb la gent que quan ve a fer les inscripcions o quan llavors vas parlant el mateix dissabte que vas comentant, i et diuen és una rua molt agraïda, ens ho passem bé, el recorregut és molt còmode, no ens esteu a sobre pressionant doncs, de que anem de pressa, sinó que deixem que la gent gaudeixi d'aquesta desfilada i doncs, el fet de que vingui gent de fora doncs, ens fa molta il·lusió. Sí que és veritat doncs, que la qualitat de les carrosses i de les comparses, penso que les nostres colles locals han millorat moltíssim, és cert, cada any es superen, cada any fan coses més enginyoses, més, no sé si més costoses econòmicament, però tampoc sé si seria això el que voldríem. Realment el que ens fa il·lusió és que siguin cada vegada més maques, que els hi permetin amb ells també passar-s'ho més bé, i de fora doncs, en venen realment algunes que fan molt goig, fa molt goig veure-les i fa molt goig disfrutar-les tots plegats, perquè a última hora, un cop sonen aquí, són totes d'allà mateix, són totes de casa nostra, i per tant doncs, ens fa il·lusió. Sí.
També veieu així, aquesta evolució de les colles locals. Fa il·lusió quan estàs desfilant i veus la típica família, que no, evidentment no els coneixes de res, que t'estan fent fotos i veus carrosses maques i les cares dels nens i les nenes que te fan fotos i penses, però jo no em coneixes de res i però com que porto una disfressa i estic aquí dalt, que els agrada i aquella il·lusió que veus, que jo penso que tothom s'hauria de disfressar, jo. No sé, hi ha gent que no li agrada massa, no puc entendre, és un dia a l'any, un dia a l'any, i és molt maco. L'any passat la cançó que va sonar més, inclús ratllar alguns, va ser la de I See You Te Pego de Michel Teló, aquest any, que aquest any serà... Sí, no, nosaltres no la vam posar. No la posàvem. Almenys, si no, ser dels pocs que no la vam posar. Si no, a la roda de Platja d'Aro no la vam posar. Aquest any serà el Gangnam Style? Espero realment que la nostra tampoc. Tampoc. Nosaltres fugim de tots aquests estereotips. Hi haurà alguna cosa que se sonarà. Hi haurà una cançó que sempre que la portem cada any ja, que l'ha de posar sí o sí, el que és l'David Guarín, que és el que s'encarrega de... Bueno, d'entre altres coses de les que fa és la música, sí. Però sempre intenta anar variant i el que la gent també nova que ve, que és tant de jovent que ha vingut ara a la colla, ens demana, no? Posa'm aquesta cançó, David, posaràs aquella? I ell, pobret, doncs intenta que tots estiguem contents i que en un moment o altre soni la nostra, no? I ja però està, posin la cançó que posin. És carnaval i ens passarà bé igual. Ja no sents ni què sona, no sents potser un petit la carrossa, i no sents ja res al final, eh? Doncs acabem amb això, és carnaval i la demanda de que tothom qui pugui que es disfressi, no? Sí. Encara que sigui amb un barret, és igual. Sí. L'esperit aquest. I un bigoti aquest any, eh? Ah, sí. El bigoti del senyor carnaval. M'hauré de deixar, Doncs això, que tothom es disfressi i que realment sigui un senyor carnaval. Moltes gràcies per haver vingut. A vosaltres. I molta sort en el vostre regnat. Gràcies. Gràcies. Bon carnaval per tothom. Sí.